en el que Carles Riba ens parlarà de transició energètica, anàlisis i solucions. També hauria de venir en Ramon Sans, company de treballs junt amb en Carles Riba, però no ha pogut venir, estava malalt i malauradament doncs, no ens pot acompanyar avui, però Carles Riba el suplirà perfectament. Si voleu una presentació de Carles Riba, des del punt de vista personal, en aquesta casa el nom sona perquè és net d'en Carles Riba i de la Clementina Arderiu, la seva esposa, tots dos uns grans literats i unes grans personalitats en el camp de les lletres catalanes, que eren poetes, principalment. Però Carles Riba no ha seguit la línia, diguem-ne, de la literatura, sinó que ha seguit la línia de l'enginyeria industrial. De fet, és doctor enginyer industrial, és professor de la Universitat Politècnica de Catalunya des de l'any 1971 i ha sigut enginyer de l'empresa SEAT. A partir de 1999 dirigeix el Centre de Dissenys d'Equips Industrials de la Universitat Politècnica de Catalunya i el 2006 va impulsar, prefereixo llegir una ressenya, va impulsar la creació de la Fundació Empresarial SEQIP orientada a la innovació de béns d'equip i ha publicat l'obra Recursos Energètics i Crisi, la fi de 200 anys irrepetibles, i és el president d'un col·lectiu que es diu el Col·lectiu per a un nou model energètic i social sostenible. També ha tingut una llarga trajectòria d'activitat política, des de l'oposició al franquisme fins a convertir-se en el primer alcalde democràtic de Sant Joan d'Espí i també vicepresident de la Diputació de Barcelona. Bé, de la Corporació Metropolitana de Barcelona, el paper deia Diputació. Bé, treballar junts. Gràcies per la precisió. En tot cas, no heu vingut a sentir-me a mi, jo ja he parlat prou, ara donem-li la paraula a ell sobre aquest tema de transició energètica, anàlisi i solucions, i després de la seva exposició dedicarem una estona a un torn obert de paraules per si voleu fer comentaris o preguntes. Bé, jo en primer lloc donar-vos les gràcies, va ser a través d'en Toni Montserrat que ens anem veient i que ens coneixem de fa molts anys, que vaig parlar-li d'això i va dir, em sembla que seria molt interessant que em poguessis fer una conferència. Aquí hi ha la referència al col·lectiu, de fet és una associació totalment constituïda, jo soc president, vull dir, d'aquelles que hi ha secretari i tot, vull dir, no és un col·lectiu que ens trobem, sinó que és una associació, en aquests moments som unes 70 persones, i diguem-ne tenim contactes amb algun centenar més, un centenar i pico de més de persones, i va néixer això, diguem-ne, qui som? Doncs un grup de professionals, fonamentalment són professionals, de diversos àmbits, tenim alguns economistes però molt pocs, la veritat és que el qui domina són enginyers, diguem-ne que és el fort, però vull dir, tenim de tot, fins i tot gent d'advocats, de ciències socials, etcètera, no? Periodistes, etc. Agrupats davant de la inquietud que ens genera veure'ns abocats una crisi energètica, econòmica, política i social sense precedents. Això fonamentalment és el tema dels combustibles fòssils i també l'urani, diguem-ne, que està relacionat. I apostem per un nou model energètic i social sostenible, respectuós amb el nostre entorn, que alhora permeti mantenir uns nivells de benestar. Això seria una mica el marc, però ara us explicaré una mica més el que ens ha passat, diguem-ne. De fet, nosaltres ja fa 2 anys i mig que estem constituïts, i hem marcat 2 passos que probablement d'aquí un temps n'hi haurà un tercer, que seria el d'anàlisi i el de solucions. El d'anàlisi fonamentalment es basa en el llibre que jo vaig fer, que és aquest que ha citat, Recursos energètics i crisi, la fi de 200 anys irrepetibles. La primera edició la va fer la Universitat Politècnica de Catalunya el 2011 i que després ara n'hi ha una versió del 2012 feta per Octaedro, l'editorial Octaedro. I està en versió catalana i castellana, i també tinc una versió anglesa que ara potser la posarem, diguem-ne, almenys que es pugui llegir. I en Ramon Sans, a partir del diagnòstic meu, si es pogués encara tancar una mica més, millor. Es pot tancar això d'aquí?
Aquesta, és que és problema. Val, d'acord. Doncs, a partir del treball meu, que en certa manera era el diagnòstic de que de combustibles fòssils no en tenim tants, va fer, i a més esperonat fins i tot per algun empresari que li va dir, escolta, diu, si no hi ha solució, diguem-ne, més val que tanquem caixa, no? Vull dir, no publiqueu el llibre tan sols, ja veurem com passem, no? Però ell, esperonat, ell és un home d'empresa, és un enginyer, diguem-ne, que diguem-ne, jo he col·laborat, vull dir, jo, diguem-ne, vam ser company ja quan la carrera, ell és de Vic, però després hem col·laborat 30 anys amb l'empresa que ell treballava, ell és el director tècnic, jo des de la universitat he fet 45 convenis de col·laboració, o sigui que amb 30 anys, diguem-ne, ens coneixem. Doncs ell llavors va decidir fer les solucions. Què vol dir les solucions? Solucions vol dir preguntar-nos què ens queda, si no ens queda, diguem-ne, o si anem cap a un procés d'exhauriment de fòssils i urani, que són no renovables, què ens queda? Doncs les renovables. Llavors una mica és fer l'exploració de si les renovables valen i no valen i què. I el resultat és que ens valen i a més econòmicament és una solució millor que no pas els fòssils. I aquesta és la sorpresa, diguem-ne, potser que nosaltres vam veure. Bé, es basa en aquests dos llibres, Recursos energètics i crisi, el fill dels 100 anys irrepetible, aquest és el meu llibre, i el que ell ha fet és El col·lapse és evitable, i té un subtítol que diu La transició, em sembla que es veu per un lloc o altre, La transició energètica al segle XXI, que, diguem-ne, de forma esquemàtica en diem, diguem-ne, perquè això ara ja comença a ser com una espècie d'eslògan, TE21, té transició energètica al segle XXI. Vol dir una transició energètica que ens tocarà fer. Bé, anem per les anàlisis. Aquest és el meu llibre i, diguem-ne, hi ha algunes coses que són molt ràpides, són 7.000 milions d'habitants, 7.000 passats ja, i llavors aquí, diguem-ne, això per veure una mica el que ens està passant. El 1830 arribava a 1.000 milions a l'humanitat, el 1930 sobre 2.000, 1960 3.000, etcètera, etcètera, i ara ja som 7.000, quasi bé 200. Esclar, molts dels que estem aquí hem nascut entre el 30 i el 60, no? Jo exactament al mig, el 47, diguem-ne. I vol dir que vam néixer acompanyats de 2.500 milions. Doncs en aquests moments que estem ja a prop de 7.500, vol dir que hem triplicat la població mundial en aquests anys. Catalunya sempre s'ha mogut, pràcticament, és molt curiós, sent un miler de la humanitat. Perquè en aquell moment érem 3 milions o 2 milions i mig i ara som 7 milions i mig. Això per un costat. Però, i la realitat d'avui és que això, diguem-ne, seria el carbó, el petroli, el gas i l'urani. Tenim una economia basada en aquests quatre productes. De fet, quan es fan correlacions entre les economies i diguem-ne, els consums d'aquests productes, hi ha sempre correlacions. No és que sigui una correlació matemàtica, però hi ha correlacions molt fortes. Dir-vos, sí, que aquests quatre recursos energètics suporten el 84% del consum energètic mundial. 84%. Curiosament, jo he treballat sobre una base de dades del govern americà, la EIA, que se'n diu Energy Information Administration, del DOE, Department of Energy, del govern americà, i des del 84 en ara ens hem mogut alguna dècima en aquesta proporció. Diguem-ne, potser en aquell moment era 84,2 i ara són 83,6 o 7. Diguem-ne, hem guanyat alguna dècima en 30 anys, del 1980 en ara. Clar, això fa reflexionar, ja només d'entrada. No? D'aquests recursos, el més potent és el més important és el petroli, tot i que ha anat baixant darrerament, havia arribat quasi el 50% cap als anys 70, 40 bastant i ara està sobre el 35%, després ve el carbó, amb importància, i després ve el gas. I aquests fan un 80, 79,5, diguem-ho així. I aleshores hi ha un 4,3% d'urani, aproximadament és això. Les renovables, la resta, serien 16%, diguem-ne, una mica més del 16%, 16,5%. I què són aquestes renovables? Quines fonts tenen? Doncs mireu, la més important de totes és la llenya del bosc. 8,5% de tota l'energia mundial, 8,5%, que és l'energia que utilitzen molts dels pobles d'Àfrica i de sud-est asiàtic i d'algun Sud-amèrica i també d'algun altre lloc. No? I que, diguem-ne, 2.500 persones, i això ho diuen les grans agències, l'Agència Internacional de l'Energia, 2.500 persones encara, diguem, 2.500
milions de persones, encara en aquests moments es basen, diguem-ne, en aquests recursos de llenya. De llenya, residus d'animals, residus de cultius, etc. 8,5. I llavors què queda? Doncs queda aproximadament un 7,5 d'energies renovables que no siguin aquesta trivial, diguem-ne, de la llenya o dels... que són 6%, que s'ha mantingut quasi constant, de hidroelèctrica, 6%, i llavors les noves energies renovables, l'eòlica, la fotovoltaica, la maremotriu, la poquíssima que hi ha, etc. No? I aquestes, ara en aquests moments, estem entre 1,5 i 2, creixen molt ràpidament, però esclar, en aquests nivells, i quan es comença l'estudi, que és el 1980, eren 0,15%. O sigui, s'ha multiplicat per 10, diguem-ne. Però esclar, diguem-ne, és un 1,5, un 2% encara en aquests moments davant de, diguem-ne, esclar, d'un petroli que si fa qualsevol sotrac, diguem-ne, és molt més que un 1%, etc. Un 1,5%. I aquest és el panorama, no? Llavors, en el moment que vaig fer el llibre... diguem-ne, el consum mundial eren 17,8 terawatts. Aquí ha sorprès a molta gent que posi terawatts. Potser vosaltres sou economistes, la major part, però diguem-ne, és que el consum d'energia és una magnitud dinàmica, diguem-ne, o sigui, és dividida pel temps. És consum cada quant. No es diu, però se suposa que és un any. Llavors, he preferit al final posar terawatts, que serien el consum mig, diguem-ne, de flux, diguem-ne, energètic. Doncs eren 17,8 i ara són 19,3. O sigui, el 2008 eren 17,8 i el 2012, 4 anys després, i ara eren 19,3. O sigui que la crisi no ha aturat el creixement. Al revés, quasi bé que l'augment és més gran. Aquí s'ha fet un esquema, s'ha dit 19. Llavors, per altre cantó, he fet un altre aspecte, això és del meu llibre, diguem-ne, molt interessant, a mi em va semblar molt important, que era dir, quines reserves tenim? Les reserves no són els recursos, les reserves són els recursos extraïbles. Per tant, poden ser dinàmics, en el sentit de que noves tecnologies, etc., poden modificar. Però són dinàmics, però són els que hi ha, diguem-ne. No. Vull dir, és la quantitat de recursos que hi ha a terra, diguem-ne, multiplicat per una certa proporció, que és la que serem capaços d'extreure al llarg. Vull dir, en fet, hi ha el que se'n diu recovery factor, o sigui, el factor de recuperació, que té uns marges no excessivament grans, diguem-ne, de mobilitat. Bé, llavors les reserves, vaig fer el càlcul i donen, exactament, en donaven 1.126, en el 2007, final 2007. Aquí s'ha posat 1.100 en números rodons, 19 i 1.100 són uns números una mica simplificats. I això està mesurat en terawatts any. El terawatt any què és? És molt semblant a un quilowatt hora. El que passa que en lloc de quilo, que són 1.000, sí, perdó. Perdó, en lloc de quilo, que són 1.000, són tera, que són 10 elevat a 12, o sigui, són 1.000 milions de vegades més gran. I en lloc de ser una hora, són un any, que són 8.760 hores, diguem-ne. Per tant, és una unitat que són 8,76, 10 elevat a 12 més gran que no pas el quilowatt. Però és en definitiva, és una mesura d'energia. Això és molt fàcil, aleshores, perquè quan tens, diguem-ne, les reserves i tens... el consum amb aquestes unitats, dividint et dona anys, 58 anys. Clar, ja només d'aquesta fer aquesta xifra ja comença a fer un cert pànic, perquè dius, 58 anys són molt pocs. Però, diguem-ne que, a més, la població continua creixent i el consum per càpita continua creixent. Per tant, diguem-ne, això encara és més greu i ara ho faré d'aquí un moment. Torno enrere de totes maneres perquè volia anar en aquesta figura. Perquè en aquesta figura hi ha una cosa molt interessant, que és el repartiment d'aquestes reserves en aquesta espècie de bola del món en els diferents recursos. Llavors, la primera sorpresa, el carbó és el 51% de les reserves. O sigui, els altres tres elements són el 49%. Els altres tres recursos són el 49. Oi que ens pensàvem que el carbó ja havia desaparegut? Ha desaparegut a casa nostra, però diguem-ne així, no sabeu com tiren de carbó. I en el fons estan consumint la meitat del carbó mundial. La Xina, Xina sol. La segona és el petroli, 23. La tercera és el gas, 19. I la quarta sorpresa, diguem-ne, és l'urani, 7%. Esclar, diguem-ne, de l'energia total que ens... que utilitzem, tècnica, diguem-ho així, el 4,3, 4,4, diguem-ne, és d'urani.
I el 6, de fet, no és un 7, sinó que és un 6,8, i el 6,8 són les reserves. Llavors, a veure, aquesta idea de que l'urani, diguem-ne, pot ser la gran solució del futur, si es resolen els temes de contaminació que algú diu, és que aquí queda desmuntat. Diguem-ne, si arribéssim a duplicar, passéssim a un 8, és que seria un dels primers que s'exhauriria. I si tripliquéssim, diguem-ne, seria ja una velocitat molt ràpida. Sempre es pot dir, home, però és que es descobriran moltes coses més. Bé, jo he fet anàlisis en aquest sentit i he vist que les reserves s'estan tallant en el que seria menes de 0,015% d'urani natural en la mena. A partir d'aquí ja no es considera, diguem-ne, ja no es considera recurs. Però esclar, és que és un 0,015% d'una mena que quan tens urani natural, l'isòtop que funciona és l'urani 235, que és un 0,7% d'aquest 0,015%. Per exemple, fer una central nuclear amb granit, que té una certa quantitat d'urani, molt petita, hauríem d'agafar, diguem-ne, per fer-ne un any, hauríem d'agafar una massa, diguem-ne, que consistiria en un bloc, diguem-ne, de 100 metres d'amplada per 100 d'alçada i per 3 quilòmetres de llargada, i a partir d'aquí començar tot el procés de trituració fins a pols, llavors, diguem-ne, extreure algun hexafluorur de no sé què, etc. Vull dir, tots els processos que, esclar, quan fas els números, és molt més car això, és allò que se'n diu una taxa de retorn energètica inferior a 1. O sigui, que el que has gastat per fer-ho és més que no pas el que després et retorna amb energia. Per tant, estem, vull dir que, diguem, i això està passant amb totes les altres també fonts, vull dir, per exemple, el fracking mateix és, diguem-ne, petrolis i gas, diguem-ne, combinació, que han quedat retinguts a la roca mare. S'han anat enterrant, generalment estan a molta profunditat, 2, 3, 4 quilòmetres, i, diguem-ne, en proporcions petites, d'un 1, un 2, un 3, un 5%, han quedat atrapats dintre la roca. Però són roques molt poc permeables. En general, les roques permeables permeten, diguem-ne, que al final, diguem-ne, emigri, quan es produeix gas i líquid, i llavors emigren fins que troben o bé una trampa o arriben a la superfície. Si troben una trampa són els jaciments que ja coneixem, però si no, diguem-ne, arriben a la superfície, es degraden, i això són generalment els petrolis degradats, tipus doncs, les sorres bituminoses del Canadà o d'altres tipus, no? Aquests són els que han quedat atrapats allà baix, no han emigrat, són allà baix. Llavors, per tant, estan superdispersos, no estan concentrats. Per tant, per què no els hem anat a buscar fins ara? No els hem anat a buscar perquè són els de l'última frontera, absolutament l'última frontera. I el que fan són unes meravelles tècniques, però que quan te les analitzes dius, ai, mare meva, que consisteix en fer un pou vertical, tenen la capacitat que quan arriben a les capes, que són capes no massa gruixudes, la perforació la saben girar dintre terra, diguem-ne, la saben girar fins a situar-la horitzontalment, i llavors, això potser ja han fet un forat de 3 quilòmetres, i llavors en fan un o dos horitzontalment dintre la capa per poder, diguem-ne, tocar capa, diguem-ho així, no? Perquè se l'ha estat tan disseminat. I aleshores el que fan és primer la perforació i després fan una espècie d'inoculació, diguem-ne, d'aigua amb moltes brutícies, diguem-ne, per fraccionar la fractura hidràulica, per fraccionar. I llavors tots aquests poros, diguem-ne, corren, fraccionen per tot arreu, també s'escapa per dalt, per baix, per tot, però una part molt important surt per la tuberia i tal. Però sembla una mica un globus de Can Jorba, diguem-ne, que jo deia abans, que era allò, saps, que bufes... Després el deixes anar i fa... El primer moment és magnífic, és una cosa magnífica, però... Perquè, esclar, és que les cavitats són tan petites que amb un no-res està, diguem-ne, exaurit. I això són les coses. O sigui, aquests pous, el tercer any, estan a menys del 10% ja de producció. I quan fas els números no surten. O sigui, esclar, estem en les últimes fronteres. Jo ho dic perquè, esclar, se'ns diu que no, que moltes coses, però no. Per exemple, quan va sortir tot el de Vaca Muerta... Jo vaig fer números i vaig dir, a veure, el que s'obre de nou jaciment aquí de petroli i gas, què pot ser... Hauré de tancar-ho. No, espera't, no sé com es tanquen mai, aquestes coses. Bé, doncs vaig fer l'estimació de dir, a nivell mundial, quan ens pot donar? Em sembla que eren 10 dies de consum mundial. O sigui, les reserves d'allà de Vaca Muerta són 10 dies de reserva mundial. Llavors vas fent números i diguem-ne, dius, ai, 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 això no ho veig clar, no ho veig clar. Bé, continuo. Llavors tindríem això, però com que tenim aquest augment,
jo vaig fer una simulació tenint en compte les tendències de creixement de població i les tendències de creixement del consum. I llavors em va donar una seqüència d'exhauriment, que és aquesta. Aquí sumaria, diguem-ne, una altra base de dades que vaig buscar, que és la CDH americana. La veritat és que els americans són una joia en aquest sentit, vull dir, perquè tenen una informació posada a l'abast de tothom, que és tremenda, no? Una de les coses per les que no he treballat amb l'Agència Internacional de l'Energia és perquè m'hauria gastat milers d'euros per fer el mateix. Milers, diguem-ne. Jo no tenia, vull dir, jo ho he fet particularment, això, no? Llavors aquí, aquesta agència, diguem-ne, també subvencionada pel govern, el que té és l'estimació de les emissions de tots els combustibles fòssils més del ciment des del 1751, el cas anglès, fins cada país, més o menys, quan començava a ser significativa l'emissió, diguem-ne, per combustió del que fos de carbó, etc. I a partir d'això he pogut fer l'estimació del que ja s'ha consumit en cada un dels països i de regions. A partir d'aquí, diguem-ne, el zero representa el moment actual, 2012. I a mà dreta hi hauria el que encara queda de reserves. A dalt és la suma, després el petroli, que està a la meitat, el gas natural estaria cap a una tercera part, el carbó prop de la tercera part i l'urani també prop de la tercera part, de consum ja en aquests moments. Per tant, encara queda molt, diguem-ne, queda molt. Què passa? Que no vulgueu saber a quin ritme estem consumint. Hi ha una franja, que no sé si es veuen aquí, que és el que marca el que consumiríem en els 5 anys, per donar idea una mica de com, en quina dinàmica prendríem. I per tant, el de mà esquerra és el consumit. Llavors, anem passant a veure què passaria salts de 5 anys. El 17, mireu, ja ha fet aquest saltiró, no ha passat res. El 22, tampoc no ha passat res. El 27, tampoc no ha passat res. El 32, tranquils, que no passa res. El 37, res. El 42, jo no sé si us adoneu què està passant amb el petroli. Està a punt d'exhaurir-se. I a més hi ha molta gent que ha dit aquesta xifra, el 47 ja no tenim petroli, però és que a més el gas natural està a punt d'acabar-se, potser amb les noves descobertes s'allargarà una mica, però serà qüestió d'alguns anys més, i l'urani també, i llavors queda el carbó. I quan queda el carbó sol, si amb el carbó hem de fer tot el que fem, volem fer tot el que fèiem amb tots els altres, vull dir, llavors ja és allò, pim-pam, 2060. Aquesta seria la seqüència d'exhauriment. És molt simplificada, no? Però és una miqueta allò de dir, no, aquí no hem de fer res. Bueno, no ho sé si hem de fer, però... Perquè, esclar, el que fan, per exemple, és el que fan avui dia, molts dels que estan fent això diuen, no, de petroli sí, s'acabarà l'any 40, però tranquils, perquè de carbó n'hi ha fins d'aquí 200 anys. D'aquí 200 anys, amb el consum de fa uns anys, que ara ha anat creixent, vull dir, això es deia fa uns anys, perquè ara ja el consum de carbó comença a ser molt, molt important, i sense tenir en compte que quan ens quedem sense petroli voldrem fer alguna cosa. I, per exemple, una de les coses que es fa a través dels processos de Fischer-Tropsch és transformar carbó, per exemple, en petroli, hi ha un procés, però això té un cost d'aproximadament dividir per 2,5 el rendiment energètic, o sigui, acabes a 40%, diguem-ne, o sigui... Gai, sí que estic sol·licitat a aquestes hores. Diguem-ne que... ens quedaríem amb molta menys, o sigui, això ja no ho he comptat aquí, diguem-ne, simplement he dit un per l'altre, diguem-ne, tal qual, com si tots fossin absolutament intercanviables, vull dir, si miréssim més fi, jo crec que patiríem. I després encara hi ha una altra cosa, que és que a part de les reserves, jo no n'he tocat ni una de reserva, vull dir, doctor té la llei, vull dir que no m'he atrevit, ara sí que les he analitzat, en el llibre aquest en tinc analitzat, vull dir, hi ha probablement quasi la meitat de les reserves de petroli i una part important de les d'altres recursos, que probablement no són certes. Per exemple, en el moment que la OPEP, cap als anys, em sembla que eren 90, primers 90, doncs va decidir fer una mica un cartel, diguem-ne, per mantenir preus una mica elevats, una mica al revés del que està fent ara, o almenys l'Aràbia Saudita, doncs ho van fer una miqueta dient, escolta, en funció de les reserves que tingui cadascú, repartirem el pastís que hem de fer, diguem-ne, vull dir, el que produirà cada un. I escolta, tot de cop, pensava que va ser Quaid el primer de tots, va dir, sabeu que tinc el doble de reserves dels que tenia? Ah, sí? Ningú va posar en dubte, etcètera, etcètera. No hi ha cap font, això també és una cosa molt ben documentada, no hi ha cap font en lloc pública que digui, a veure, tens tantes reserves a on? En aquest, i sumades són això, diguem-ne, són a nivell de país, són reserves que no saps ben bé quina argumentació al darrere, i a més, després, al cap de
dos o tres anys i vam veure una altra colla de països que també quasi tots van duplicar, un 40%, un 70%, un 120%, etc. I al final l'Aràbia Saudita, bum, també un salt cap amunt, total 300 gigabarrils de petroli, que hi ha gent que ho qualifica de reserves polítiques, que són reserves, diguem-ne, per reequilibrar un repartiment, diguem-ne, de producció, sobre 1.300 que estaven consignades. No està malament, no? 300 sobre 1.300. I després, tot de cop, diuen les sorres bituminoses del Canadà són reserves com les altres. Bueno, escolta, vull dir, aneu a veure com es gestionen les reserves aquestes. I també 175 gigabarrils més d'aquests 1.300. I després, encara, Venezuela també han fet una cosa semblant. Llavors dius, no sé on som, diguem-ne. Vull dir, però això, tot això que he dit ara aquí, és sense, això ho dic com un parèntesis, no ho he tocat. Si m'han dit que era això, jo no he volgut posar en dubte energètiques. Bé, continuem. Bé, els propers anys el gasolina, el gas i el gasoli i l'electricitat es multiplicaran el seu preu i ja ho estem notant. Les emissions. Amb això es volia dir una altra cosa, que és que expressament en el meu llibre vaig voler fer un estudi d'energia, no d'emissions. Tothom fa les d'emissions. Una mica és una espècie, jo diria, d'escut. Les emissions, perquè com que les emissions no sabem ben bé què són, ningú acaba de posar-hi la banya. Si sapiguéssim que ens podem quedar sense energia, sí que la gent es mouria, perquè és que no funcionarà res sense energia. Bé, llavors fixeu-vos en l'energia, les emissions que ha passat. Jo no sé si ho veieu. Europa és aquesta d'aquí. Aquest de color taronja, diguem-ne. Que baixa una mica. Baixa una mica fins a 4.000. De 4.000 no sé què, 4.000. Hem fet una mica de bondat. En Amèrica del Nord és el de damunt, diguem-ne, de color verd. Pujat fins a 6.000, etc. Però n'hi ha un que ens ho descompensa tot, que és Àsia i Oceania, que comença a menys de 4.000 i acaba a 16.000. Esclar, una mica et preguntes de dir... Bueno, és que el disbarat l'estem fent, vulguem o no vulguem, i no tenim cap control sobre aquest tema, no? Vull dir, llavors una mica dir... Bueno, mirarem de diguem-ne, de mitigar això. És una miqueta, jo crec que és com, diguem-ne, aquell metge que mira de pal·liar el dolor i no de veure quina és la malaltia per atacar la malaltia, diguem-ne, no? Aquí seria això. Per això jo el CO2 no me n'he preocupat massa, tot i que jo crec que a la llarga tindrem un castanyot molt important a nivell mundial. I a més, que té una inèrcia que ja veurem si la podem, diguem-ne, revertir. Bueno. Llavors, factures exteriors. Què és les factures exteriors? Les factures exteriors és un plantejament nou, que és el que arrenca amb el plantejament d'en Ramon, que és el de les solucions, però que jo he fet aquest llibre... en fase de publicació i que és precisament les factures, perquè és un tema que ho vam parlar amb ell i tal. No? Si un país, una regió, el que sigui, té una producció de fòssils i té un consum de fòssils, fent la diferència, té un balanç de fòssils. Si és positiu, vol dir que produeix més que no pas, diguem-ne, gasta o consumeix. I si és negatiu, vol dir que consumeix més del que produeix. Si aquest balanç el multipliquem pels preus internacionals en cada moment, tenim, diguem-ne, una factura. És una factura que no, pot ser que no es reflecteixi directament als pressupostos generals de l'Estat, però sí que és una factura, diguem-ne, feta sota un mateix criteri a tots els països del món i que dona a entendre econòmicament aquests dèficits que té un país o aquests excedents que té un país, què passa. Llavors aquí tenim les factures tal com ha evolucionat des del 82 al 2012. Que són Orient Mitjà el de dalt de tot, Euràsia el segon, Àfrica el tercer, Amèrica del Sud quasi bé a nivell de zero, Amèrica del Nord és el primer per sota, Europa el segon i Àsia i Oceania l'últim. Bueno, fixeu-vos que fins a l'any 1998 més o menys les factures eren, diguem-ne, relativament controlades. A partir d'aquell moment es disparen i no sé on anirem a parar. No sé on teníem a parar, però el camí que, encara que momentàniament, ara que hagin baixat, hagin caigut, també van caure un altre moment. Fixeu-vos que hi ha la caiguda. La caiguda després del 2008 ja es veu perfectament bé, no? Enteneu? Fa això i pam! I després però ara tornem a fer així i és que ara ja començarem amb unes oscil·lacions, però unes oscil·lacions pujant, diguem-ne, no? I llavors, uns són els que paguen, els de baix, i uns altres els que cobren, els de dalt. Bueno, Europa, en aquest sentit, la factura del 2012 va ser de 413.000, l'Europa que jo he considerat que és l'Europa total, diguem-ne, l'Europa dels 28 són 350, però bueno, estem per aquesta xifra,
413.000 milions d'euros, o sigui, el 40% del PIB espanyol. El 40% del PIB espanyol el paga Europa per comprar petroli en brut i gas en brut a la porta dels països. Encara s'ha de fer tota la transformació, la comercialització, els impostos i tota la història aquesta. O sigui, això és diner que surt del país, que se'n va, que passi bé. Bueno, això és el que s'ha basat en Ramon per fer l'alternativa, ara ho veurem. Producció... Ah, sí, i aquí acabem amb la meva part, diguem-ne, no? Que seria l'anàlisi, que és les diferents regions del món, amb la població, i llavors allà hi ha el que en diem grau d'autoabastiment de fòssils, que seria el quocient entre el que produeix un territori, un país, i el que consumeix. Si això és 100, vol dir que, diguem-ne, s'autoabasteix, el 100%. Si està per sobre, vol dir que n'exporta, i si està per sota, que n'importa. Bé, llavors hi ha quatre regions, això lliga bastant amb el que hem vist abans d'aquells gràfics que feien, que s'haurien així. L'Orient Mitjà està al 244, o sigui, exporta 144, en gasta 100 i en produeix 244. Àfrica, 220, perquè no consumeix, sobretot. Euràsia, que és l'antiga URSS, 169. Amèrica del Sud, 119. Llavors, Amèrica del Nord està al 93, vol dir que en produeix 93, n'importa 7, diguem-ho així, i consumeix 100. I als Estats Units, 10 punts menys. A Àsia i Oceania està al 75, vol dir que en produeix 25, en produeix 75, n'importa 25 i tal. I Europa? Estem al 40%, i a més baixant, i de quina manera, no? El 40%. Però a mi llavors se'm va acudir dir, escolta, Europa tot és el mateix? No, Europa del Nord o Europa del Sud? I llavors aquí entraríem ja una mica, diguem-ne, allò, un toc d'atenció important. Europa del Nord seria l'Europa anglosaxona, els països, diguem-ne, escandinaus, Alemanya, Anglaterra, els països del Benelux, etc. Suïssa, etc. I l'Europa del Sud és, hi ha França, i Portugal, Espanya, Itàlia, França, Grècia, Turquia, perquè també està dintre Europa en aquest llonces, i les illes del Mediterrani. Doncs l'Europa del Nord està a 60,7 i l'Europa del Sud al 7,9. O sigui que l'Europa del Sud produeix el 7,9 dels combustibles fòssils, que són de l'ordre 70-80%, diguem-ne, que diguem-ne... Hi ha un altre factor, que és el grau de dependència, que seria el que hem d'importar de fòssils, quan és respecte diguem-ne, al consum nostre. Per exemple, Espanya està al 71%, o sigui, el que importem de fòssils és el 71% de tota l'energia. De fòssils, especial l'urani, diguem-ne, que seria un 20% més, una cosa, o un 15% més. Llavors, Espanya està al 2,9 i Catalunya al 0,5. I nosaltres tenim moltes, diguem-ne, energies renovables, tenim sol, tenim vent, etc. Llavors, la pregunta una mica és què fem? En què estem basant el nostre desenvolupament? Passo amb això. Passo ara en bé, això és el mateix, és les solucions, Passo una mica tot això. Bé, aquí només voldria dir l'energia que estem gastant, que això també és una reflexió, més o menys l'energia mecànica fa un ciclista són 50 watts, llavors, esclar, una calefacció de casa serien 50 ciclistes, un automòbil 2.000, un camió posant la màxima potència, etc. Les renovables ens poden donar solució? Aquesta seria la gran pregunta, la primera gran pregunta, que jo crec que se la fa molta gent. Bé, llavors, comencem per aquí. Aquí hi hauria el consum de 19 terawatts a l'any 2012 i fent aquestes projeccions, diguem-ne, d'augments, aniríem a parar a 28 terawatts any per any, que és terawatts en definitiva. Quanta? Perquè la proposta que fem és el que en diem transició energètica al segle XXI, és una proposta de transició total a renovables d'aquí, del 2015 al 2050, en 35 anys. Si sumem tot allò, dona aquest acumulat d'aquí, que són uns 900 terawatts any. I llavors, si mirem allà l'urani, el gas, el petroli i el carbó, ens en donem de seguida que pràcticament estan en consonància amb això, que és una mica el mateix que he dit abans de l'any 60, aquí és l'any 50, és una mica menys, però diguem-ne, vol dir que estem en aquesta situació d'exhauriment. Molt bé, posem tota aquesta documentació que havíem posat ara, tota aquesta informació, a mà dreta i anem a veure si els renovables són la solució. Llavors, encara, això diguem-ne, seria molt complex d'arribar aquí, però diguem-ne, els marcs en què ens podríem moure seria que pràcticament cada una d'aquestes, l'eòlica, la biomassa, l'hidràulica, la biomassa, la que menys, la hidràulica, la marina i la geotèrmica tampoc, però quasi bé cada una d'aquestes quasi bé podria donar per ella sola ja
diguem-ne, solució a l'energia. El que passa que seria molt dur, diguem, seria una implicació molt forta. Però, bueno, d'entrada, almenys la suma dona un marge important. Però, sobretot, hi ha una altra cosa, que és el sol directe. Llavors, el sol directe quin és? És això. L'energia solar, aquests 23.000 terawatts any per any, són, que està més o menys en proporció, són l'energia, no l'energia que el sol incideix sobre la Terra, sinó l'energia que el sol envia sobre la Terra, aquesta travessa l'atmosfera i arriba a terra ferma. Perquè l'energia que incideix sobre la Terra són 175.000 terawatts. O sigui, en lloc de 23, 175. Són de l'ordre 2, 4, 5, 6, 7 o 7 vegades, una cosa d'aquest ordre. D'acord? Per tant, seria això. Això demostra que no anem, i això vull dir, no és nostre, però diguem-ne, ho il·lustra, no anem escassos d'energies renovables. El que passa que vol dir un sistema totalment diferent de l'actual. Bé, llavors, errors de comptabilitat. Hi ha algunes coses importants. Això suposo que és conegut, però val la pena dir-ho. Les energies que nosaltres en aquests moments utilitzem, fonamentalment les fòssils i l'urani, i també la biomassa, diguem-ne, també seria en aquest sentit, passen per un procés termodinàmic perquè ens doni la major part de vegades, diguem-ne, tant si fem electricitat com si fem motricitat, que per transformar, diguem-ne, en aquests resultats. Bé, això, diguem-ne, en el promig, diguem-ne, mundial, les pèrdues en el sistema elèctric són el 66%, dues terceres parts, i les pèrdues en la motricitat són 4/5 parts. I això és una part molt important dels nostres consums. També hi ha que van directament a tèrmic i llavors aquest tenen un rendiment bastant millor, diguem-ne, els que van, però els que van aquí i tal. I en canvi els altres provenen de fluxos inexhauribles i per tant podem considerar que no tenen pèrdues. O sigui, diguem-ne, si nosaltres tenim diguem-ne, una eòlica interferida per un corrent de vent, escolta, si traiem l'eòlica, aquell corrent de vent també hi serà, diguem-ne, no passa res. Diguem-ne, per tant, no perdem un capital que anem diguem-ne, gastant, com per exemple el petroli o el gas. No té pèrdues, En promig perdem 3/4 parts i aquí no tenim pèrdues. Val. I després, comptabilitat econòmica, bueno, poden venir de les fòssils o poden venir de les alternatives o qualsevol, Però sense transició energètica, sense fer res, diguem-ne, anant amb les tendències actuals, pagaríem les fonts primàries per 4 més les instal·lacions. I si fem la transició energètica, només paguem les instal·lacions perquè deixem de pagar les fonts primàries. I hem vist abans les xifres que començàvem a tenir, diguem-ne, amb això. Val. Bueno, aquí hi ha una comptabilitat familiar, me la passo. Hi ha una colla de fal·làcies. La fusió nuclear difícilment s'assolirà. Per exemple, hi ha gent que diu, home, però tenim la fissió nuclear, l'ITER, diguem-ne, el projecte ITER que s'està desenvolupant a França. Escolteu, només veig que hi ha endarreriments, però és que en aquests moments, si encara no tenim ni assegurat que això pot funcionar, és que quan tinguem el sotrac, diguem-ne, de l'exhauriment de fòssils, no hi serem a temps a fer el canvi, diguem-ne, no tindrem capacitat. O sigui, potser sí que vindrà alguna cosa d'aquestes, però ja ho veurem, diguem-ne. Però en tot cas, no hi serem a temps. No? És pràcticament impossible fer la transformació que s'ha de fer. Les nuclears, un mal necessari, ja hem parlat, no hi ha cartes amagades, bueno, etc. El low carbon, que també és una cosa que hi tenim molt ficat al dit. O sigui, el low carbon són tecnologies de baix carbó, que vol dir nuclears, bueno, ja hem vist el què, o també amagar el CO2 sota l'alfombra, diguem-ne, o enterrar-lo. Que no hi ha tecnologies clares i que, a més, dona la sensació que qualsevol moviment sísmic a la llarga ens podria portar a veritables xocs, diguem-ne, d'alliberament de CO2 a l'atmosfera. O sigui que són moltes coses que no... Bueno, aquí és molt interessant això que en diem itineraris energètics, que és, diguem-ne, agafant 100 megajoules de qualsevol de les fonts primàries, veure com es van traslladant. I el que es veuen aquí, suposo que es veu molt malament, és a la línia de dalt hi ha els rendiments i a la línia de baix les emissions. I això, la veritat és, ara no m'entretindré, però és molt interessant per veure quines tecnologies té sentit i quines no. Per exemple, jo què sé, els biocombustibles és un disbarat.
té un rendiment al final del 13% o de cost d'aquest estil. O sigui, hi ha algunes tecnologies, fins i tot que podríem dir dintre el camp del que podria semblar renovables, que quan fas aquest anàlisi et diuen que no. I no cal dir altres, per exemple, el nuclear també té uns rendiments molt baixos. O sigui que, diguem-ne, això t'aporta, diguem-ne, el coneixement. En canvi, per exemple, la llenya del bosc, la biomassa, per fer calefacció pot ser d'un rendiment molt alt, perquè el resultat final és calor i avui dia, diguem-ne, existeixen aparells de calefacció, diguem-ne, de rendiments molt elevats, dels 80 cap amunt, diguem-ne. Per tant, això et dona idea, diguem-ne, de quines val la pena fer i quines val la pena fer. Passo jo. I aquí es veu, les renovables no tenen la part de combustió, que això és una gran cosa. Vull dir, en Pep Puig, que també està a la nostra associació, diu, coneixeu en Pep Puig? És un enginyer també, nosaltres, un dels fundadors d'Ecotècnia, etc. Diu, estem a punt de deixar l'edat del foc per passar a l'edat de l'electricitat. I és que, esclar, diguem-ne, si nosaltres mirem què passa per tèrmic, per foc, diguem-ho així, són el carbó, el petroli, el gas, l'urani i tota la biomassa. I encara algun més, diguem-ne, algun solar tèrmic, etc. I per tant, tots aquests passen per la segona llei de la termodinàmica. Per tant, fotut. Bé, doncs això és el 93%, o 92,5%. El 92,5% de tota l'energia que en aquests moments fem. I només hi ha, que es faci elèctrica, diguem-ne, que és la hidroelèctrica, és el 6%, i aquestes noves només hi ha un 7% i poc més. I llavors el que sembla és que podríem passar en aquests moments, el que passa que vol dir una acció molt decidida, una acció, diguem-ne, podríem passar massivament en aquest altre tipus de, massivament i progressivament, perquè tampoc podem fer-ho d'un dia per l'altre, en aquest altre tipus d'energies. I fins i tot llavors vol dir un canvi de tecnologies. Per exemple, calefaccions elèctriques amb resistència. Home, és un disbarat perquè cremes tres per tenir un d'elèctric i després més o menys tens un rendiment d'elèctric. Però és que hi ha la bomba de calor. I la bomba de calor, diguem-ne, pot ser que una energia que has tret amb elèctric la multipliquis per tres amb tèrmic. Per tant, diguem-ne, hi ha moltes qüestions, diguem-ne, interessants de canvi de visió. No? Passo endavant. Bueno, no tenim en compte la factura exterior, i paguem quatre vegades, bueno, això ho hem dit. La factura de Catalunya són 8.000 milions. La factura del 2012. Catalunya va pagar, ping-ping, 8.000 milions. O sigui, jo dic, estem parlant del dèficit fiscal, d'acord, totalment d'acord, doncs això ho paguem Qatar, Argèlia, Venezuela, etc. No sé exactament, vull dir, els llocs, diguem-ne, però 8.000 milions a l'any. I Espanya 50.500. França 67.000, i Alemanya 90.000, Estats Units 230, Xina 200, etc. Vull dir, i per exemple, i Rússia cobra 270.000 milions, 270.000 Rússia, i Aràbia Saudita quasi bé el mateix. D'ingressos per això. O sigui, fixeu-vos quin món ens estem dibuixant, i a més els preus van pujant. Quan van pujant, doncs mira, les transferències aquestes són cada vegada més bèsties. Llavors, la pregunta que ens vam fer va ser la següent. Diu, no fer la transició energètica, o sigui, fer la transició energètica voldria dir decididament pensar en què anem, diguem-ne, a disminuir les fòssils i no renovables i pujar les altres. No fer-la o fer-la. De no fer-la, haurem de pagar tota la factura acumulada durant d'aquí fins al 2050. Si la fem, encara tindrem una part de factura, però serà menor. Haurem de pagar una inversió, perquè s'ha de muntar tot el nou sistema i podem tenir un estalvi. I a part podem tenir alguns beneficis. Val, doncs comencem a mirar. La transició energètica del segle XXI la plantegem del 2015 al 2050. Ens sembla que és una bona... Hi ha una colla d'hipòtesis, els preus pugen al 5%, ara ens posen ben tradit, però hem fet, com que està fet amb un Excel, s'han fet moltes variants i fins i tot sense augmentar els preus, que la tendència serà anar augmentant els preus. Sense augmentar els preus hi ha benefici, ja ho veureu. Bé, i els consums de fòssils baixen un 1% anual, que és una mica les tendències actuals. I amb la TE21 cal canviar renovables. Molt bé. Llavors, això seria el plantejament del que està passant ara, les tendències si no fem res. Aniria baixant el consum general, els fòssils és just a sota, el fòssil no renovable és la línia aquesta que va de 25 a 17,9, els fòssils és la línia discontínua i aquestes d'aquí baixen les renovables. Pugen una mica les renovables, baixen una mica les tendències, allò no tal.
Quan nosaltres diem fer la transició, volem dir això, això i això. Vol dir una acció, diguem-ne, decidida, diguem-ne, de país o de qui sigui. Si pot ser a nivell mundial, encara millor, però, diguem-ne, almenys, diguem-ne, posar-se a fer això. Bé, llavors, quan no fem la transició, haurem de pagar tota aquesta àrea, que, multiplicat tot aquest consum, diguem-ne, de fòssils pels corresponents preus, dona a Catalunya 630.000 milions d'euros d'aquí al 2050. S'hauria de parlar també de devolucions de moneda, però ho hem fet com si no hi hagués, això s'hauria de fer correccions corresponents. Però serien 630.000 milions, sabeu que el PIB català en aquests moments són 200.000, més o menys, per tant són 3,15 PIBs catalans en 35 anys, quasi més el 10% de promig de PIB català. Ara estem al 4, però aniríem pujant progressivament fins molt. Això és fer l'hipòtesi de què, diguem-ne, això continua així. Molt bé, si fem la transició, també tindrem, haurem de continuar pagant això, però com que, diguem-ne, és més petit i a part estan a la zona de preus més baixos, perquè més aviat aniran pujant, això se'n va a 280.000. Llavors, aquestes són les xifres. 630.000 si no ho fem, 280.000 encara de pagar fòssils. La gran sorpresa és els 70.000 d'inversió, o sigui, la inversió és la xocolata del bon lloro. Res, diguem-ne, bueno, res. És una xifra molt important, però, diguem-ne, comparat amb el que estem pagant, diguem-ne, diguem-ne, de fòssils, en aquests moments res, i l'estalvi serien 280.000. A veure, he parlat abans de que la xifra d'aquests moments de la factura energètica a Catalunya són 8.000 milions. A Catalunya, 70.000 milions dividit per 35 anys són 2.000 milions, o sigui que el que ens demanaria és un esforç de 2.000 milions per començar a fer la transició. Però amb el ben entès que, és clar que com que has començat a transformar part del sistema, compres menys fòssils i el quart any o cinquè any ja estàs a la situació inferior a la que hauries estat sense tenir transició. Per tant, vol dir fer un esforç inicial que després, diguem-ne, ràpidament, en 3 o 4 anys, i després ve un moment que fins i tot ja no... Bueno, amb i sense... Aquí ja passo perquè... Sí, llavors aquí hi ha una cosa que seria... Sí, perdó, si em permeteu passar aquí altre cop. Aquí, vull dir, fixeu-vos que hem dit 28 gigawatts tèrmics passar a 22, ja ha baixat, això ja ho estem fent ara. Ja s'està fent, diguem-ne, els països avançats estem disminuint, quasi tots, fins i tot Nord-Amèrica, estem disminuint de consum d'energia total. Això està passant ara. No sé si, i com que no crec que s'aguanti gaire temps el petroli baix, tornarà a pujar i per tant continuarem fent estalvis, probablement. Bé, aquests 22 són tèrmics, però quan els passem a l'electricitat renovable, que l'obtenim directament, i quan passem a mobilitat probablement en gran mesura amb com es diu això, amb sistemes, diguem-ne, en què el que aneu a buscar és l'energia de la roda i no l'energia, diguem-ne, del combustible, que hi ha un canvi de un salt de 5 vegades. Llavors, això resulta que quan fas aquestes transformacions hi queden algunes coses difícils, per exemple, l'aviació i la marina, diguem-ne, tenim una certa dificultat, però ens queden 5,5, que és això que ara, diguem-ne, hem vist aquí. Espera, aquí. Bueno, aquí, 5,5, bueno, no sé on està. Deu estar una mica abans, 5,49 giga i ens sobren de tèrmics, doncs, 4,68, que són aquests de la marina i del... Una part es fa amb una part més calefacció de casa, etc. Bé, aquests són els elèctrics que necessitem, que és molt menys, que això és una de les sorpreses. Necessitem molta menys energia elèctrica que no pas l'energia tèrmica per aquestes, diguem-ne, pèrdues tremendes que hi ha en el sistema elèctric i en el sistema dels vehicles. Llavors, en Ramon el que fa en el seu llibre és dir, de totes maneres, com que l'electricitat renovable la produeixes quan la naturalesa vol i no quan tu la reclames, hi haurà d'haver sistemes d'emmagatzematge o sistemes de gestió de tot això. I per tant, aquests sistemes en general fan perdre el rendiment. Llavors, per no tenir, diguem-ne, problemes, el que diu és duplico la potència instal·lada respecte a l'estrictament necessària. Pel fet de que hi haurà, vull dir, al moment, a la nit, doncs potser necessitem més energia que la que es produeix, el dia en sobra, llavors s'han de fer acumulacions, etc. I tot això té pèrdues. Per tant, duplico, molt bé. I per tant, parteixo d'11 gigawatts elèctrics. Això és el que anirem a instal·lar.
Llavors, utilitza diguem-ne, instal·lacions ja conegudes, parametritzables, diguem-ne, que existeixen i que, per tant, diuen aquesta instal·lació ha donat tantes hectàrees i tant cost d'inversió i tal, ha donat aquest rendiment. Molt bé. I llavors el que fa és un repartiment. No sé si ho veieu allà, allò tan fosc d'allà, és el 11, és aquí que es marca amb això, és 11. I llavors els números de dalt sumen 11. I això és fruit d'un repartiment entre aquestes tecnologies d'aquí, del 20% del primer, del 25% del segon, etcètera, etcètera, fins a fer els 11. Però, diguem-ne, hi ha una qüestió que generalment no se sap o no es té en compte, que és que hi ha una cosa és l'energia que faríem constantment, i l'altra és l'energia que pot donar un sistema. I l'energia que pot donar un sistema està afectada pel que en diem un factor d'ús, aquí ha posat UF, factor d'ús, use factor, que seria el tant per cent d'hores de plena producció que faria un sistema en proporció de les hores de l'any. No sé si m'he explicat. O sigui, per exemple, una eòlica doncs, no sempre bufa el millor vent, etc. No? Doncs, aproximadament una eòlica en els nostres llocs pot funcionar un 25%. En alguns llocs funciona un 40%. Aquí no sé què ha posat, un 26% ha posat, un 26%. Doncs, perquè, diguem-ne, és el promig. Ara hi ha vents més flors, més fluixos, etc. La solar doncs, té dia i nit, etc, etc. Per tant, també té uns factors. I fins i tot la nuclear té parades tècniques de recàrrega i coses d'aquestes, i per tant, tampoc està a l'1, està al 0,9 o al 90%, 90-85%. Per tant, tots tenen el seu factor. I llavors, aquí, que posa GE nominal, hi ha la traducció amb el factor d'ús, diguem-ne, que necessitaríem. Per tant, diguem-ne, és l'energia potencial. Bé, llavors aquí ja tenim el que seria el valor que hem d'anar a buscar, l'objectiu que té. Bé, i també allà fa, hi ha unes diferències perquè, bueno, això també, unes diferències perquè hi ha alguna cosa que ja està instal·lada en aquests moments. Ja tenim alguna mica de... Bé, llavors aquí hi ha dos pantallades, que són, per un costat, hi ha un paràmetre, que és aquest que posa S dividit per PP, diguem-ne, que seria les hectàrees que necessitem per a cada megawatt elèctric productiu. M'explico? O sigui, diguem-ne, fas una instal·lació, al final ocupes tantes hectàrees. I llavors això ens donen, per cada una de les tecnologies, diguem-ne, una colla d'hectàrees. En allà no s'han sumat totes les xifres perquè algunes poden ser, diguem-ne, poden compartir-se amb altres usos o amb usos d'ells mateixos. I per tant, un primer resultat, a Catalunya necessitaríem per fer aquesta transició 40.000 hectàrees. Són moltes. 40.000. El municipi de Barcelona té 10.000 hectàrees. Per tant, són 4 municipis de Barcelona ocupats per instal·lacions. Però anem-ho a posar en context. Quantes hectàrees té Catalunya? 3.200.000. Per tant, és un 1,22%, això es veu allà, un 1,22% del territori. Però després hi ha una altra dada que em sembla molt interessant, que és quina és la superfície artificialitzada? Què vol dir superfície artificialitzada? Aquella superfície que hem ocupat per fer ciutat, per fer infraestructures, per fer mines, cel obert o coses d'aquestes, excepte l'agricultura. O sigui, allò que hi hem tocat del territori, excepte l'agricultura. Bé, quan estem a Catalunya, doncs més o menys 200.000 hectàrees. Per tant, 40.000 sobre 200.000 no són un disbarat. I a més, jo volia comentar que en els últims temps, diguem-ne, de potser un urbanisme no el del més exemplar, hem ocupat bastantes més de les 40.000. I algunes d'elles, a més, estan mig vacants o no sabem què fer-ne. Per tant, potser no són les millors tampoc, però diguem-ne que hi ha un marge important. O sigui, no seria, diguem-ne, un patiment massa gran. Espanya és un 0,60%, del 0,6%, i alguns llocs arriba a ser un 4, un 5 i un 6% en zones menys favorables. I, per altre costat, aquí tindríem també el mateix però amb costos. O sigui, un megawatt elèctric productiu, quant costa d'instal·lació? Quina relació hi ha? Bé, no hi ha aquí 7,5, 7, etc. Llavors tenim les potències productives, multiplicat per això, ens dona gigaeuros, i total sumen 55. Llavors s'han posat unes xifres complementàries que serien de xarxes, de compra de terrenys, que es veu que és molt poc, d'imprevistos, etcètera, etcètera, malgrat tot, diguem-ne, etcètera. I total són 70, que són aquells 70 que hem vist allà. Per tant, resum, serien 70.000 milions d'euros, que són importants, però és una tercera part del PIB català d'un any, diguem-ne. No seria tampoc una cosa massa, diguem-ne, descomunal. I després 40.000 hectàrees, que són... Bueno, en definitiva, això seria això d'aquí.
Bueno, això serien ja, diguem-ne, això serien visions, diguem-ne, dels Excels i tal. I aquí es veuria la diferència, que és aquesta que es va disminuint. Veieu que entre el 2015 i el 2018, de dalt, que diu diferència, doncs ja seria, diguem-ne, ja començaríem a pagar menys si féssim la transició que no pas si no la féssim. Primer començaríem pagant més i després pagaríem menys. Vull dir, començaríem a estalviar. Bueno, i aquí, diguem-ne, ja això prové, diguem-ne, ara que vam ser a Europa, perquè ens van demanar que féssim aquesta conferència en el centre de recerca comú, diguem-ne, de la Comunitat Europea, que és el que fa, el que prepara les polítiques per la Comissió Europea, no? I vam veure aquest mapa, precisament, perquè és tret d'allà, diguem-ne, el teníem posat a la paret, no? És d'ells. Bueno, aquí tenim, diguem-ne, el vermell és, diguem-ne, les zones més insolades i diguem-ne, el més groc i tal, les de menys insolació. Bueno, ja es veu que estem en una situació que és una bestiesa, diguem-ne, que no tenint recursos fòssils i que tenint aquesta dependència, diguem-ne, tan gran, nosaltres no aprofitem això. Fixeu-vos tot el sud d'Europa, no? I fins i tot un document de l'Europa que es diu Roadmap, que no ens agrada gens per moltes coses, per exemple, perquè defensa la nuclear i defensa el CCS, que és enterrar el carbó sota terra i algunes altres coses, i no fan de ser, però marquen això. Diu, el 2010 tenim aquestes connexions elèctriques, el 2050 hauríem de tenir aquestes. Fins i tot fa patir una mica, això, diguem-ne, veurem. Vull dir, això vol dir que ara ens colonitzaran, diguem-ne, ens demanaran que cobrim el territori de... Però, diguem-ne, ja se n'han adonat, diguem-ne, de que hi ha aquesta possibilitat. I això seria... Les dades, aquestes, hi ha dos resums, aquest i aquest, que seria aquest d'aquí, l'econòmic, per a Catalunya-Europa, dels 28, no l'Europa sencera, sinó dels 28, Alemanya, Espanya, França, Itàlia, Anglaterra, Itàlia, que són els països més grans. Llavors, aquí teniu les factures, 8 a Catalunya, 8 giga, 8.000 milions d'euros de factura el 2012, tot això està fet el 2012, 350 a Europa, 90 a Alemanya, 50 a Espanya, 67 a França, 30 a Anglaterra, malgrat els recursos, 56 a Itàlia. Llavors, si no fem la transició energètica, és que els costos de combustibles d'aquí al 2050, si no canvien els paràmetres, que cosa que crec que és insuportable econòmicament això, però serien 32 bilions d'euros. O sigui, 32 vegades el pressupost d'Espanya, pagant... Fent-ho amb la transició serien només 8.000 i llavors hi hauria d'haver una inversió de 7.400 i tindríem un estalvi de 16.500. Bueno, i aquests serien els altres països, i el de Catalunya, que és el primer que hem vist, el d'Espanya, fixeu-vos que és el tercer, 50, 4.000, Déu-n'hi-do, 1.700, 474 seria la inversió, que és petita. És petita Espanya perquè tenim molt sol, diguem-ne, perquè tenim molt bones condicions, i 1.700 d'estalvi, etcètera, no? I després, en territoris, seria això. Superfície productiva, la necessària... Perdó, potència productiva, la necessària, la superfície necessària. Esclar, Espanya serien 300.000 hectàrees, Catalunya 40.000, Espanya 300.000, que és el 0,62% del territori. Però, esclar, Alemanya, per exemple, és un 3,62, Anglaterra un 3,39, etcètera, no? I Europa en conjunt, el 1,38. I ja... Bueno, això és molt interessant, diguem-ne, i és que... Aquí no està ben agafada aquesta, diguem-ne, no està ben reproduïda, però és un document de l'Agència Internacional de l'Energia d'aquest mateix 2014, bueno, el 2014 que vam de deixar, que en un document, que ara no el posen aquí, però un dels tipus de documents, que és Energy, Technologies, Prospection, una cosa així, diu, si anem pel camí de la descarbonització, que en definitiva és una manera diferent, és la seva manera que tenen de dir que hem d'anar cap a les renovables, fonamentalment, encara que hi ha, vull dir, fonamentalment les renovables, diu els 44 trillons, que per ells són, per nosaltres serien bilions de dòlars, que costaria, diguem-ne, instal·lar aquest sistema, quedarien amplament compensats pels 115 d'estalvi de combustibles. 115 trillons, em sembla que és a nivell mundial. Per tant, és molt interessant, diguem-ne, que vull dir que de fet s'acosta molt al nostre plantejament, fora de que no tenen un panorama tan clar de dir la transició s'ha de fer de forma més decidida. I això d'aquí, que també aquesta em sap greu perquè no està massa bé, però diguem-ne, això és quan vam presentar-ho a la Universitat Politècnica, perquè la Universitat Politècnica ha llançat un projecte de, en diuen, diguem-ne, de
d'un nou model energètic, de transició vers un nou model energètic. I estem treballant i probablement farem, diguem-ne, plantejats quatre grans línies. Una seria fer reflexió sobre el que ha de ser la transició aquesta, una altra seria fer projectes, diguem-ne, en aquesta direcció, una altra seria fer la pròpia universitat una planta pilot, diguem-ne, d'experimentació d'aquestes tecnologies, i una quarta és comunicar-ho, diguem-ne, a la població en general, o sigui, informar la població en general. I no sé si hi ha... Bueno, i aquí hi ha... Potser és massa tard, però hi hauria, diguem-ne, una mica el que seria un dibuix de quins canvis hi haurien, no? De les fonts, diguem-ne, fòssils, passaríem a les renovables, dels vectors, en lloc de ser gasolina, tal, i electricitat, l'electricitat sí que es mantindria, però seria de fonts renovables, però l'altre gran vector, i això és molt interessant, i diguem-ne, amb tot el debat que hem portat aquesta associació amb els dos anys i mig hem aclarit bastant aquest aspecte, l'altre gran vector serà l'hidrogen. És un vector, no és una font, no és una font d'energia, perquè no hi ha hidrogen lliure en la naturalesa. Si hi hagués hidrogen lliure i no es combinés, aniria pujant i sortiria fora del camp gravitatori, diguem-ne, el perdríem. I per tant, tot el hidrogen que tenim és perquè és combinat. Però en canvi, com a vectors, pot ser molt interessant, sobretot per aquest aspecte dels sistemes, diguem-ne, fora de connexió elèctrica, com poden ser grans trajectes de carretera, avions, vaixells, etc., o tractament d'agricultura, etc. No? I després hi haurien, bueno, altres coses, la bomba de calor, etc. Bueno, hi ha tota una colla, les veles també, perquè ja se n'ha començat a fer, de veles, estalvien, vull dir... Són parapentes que els llença a 500 metres d'alçada i tenen 2.000 metres quadrats de superfície, després tenen una espècie de màstil que els recullen. Bueno, hi ha coses molt noves, no? Però, en definitiva, serà, bueno, això, diguem-ne, i sobretot estalvi, diguem-ne, hi haurà haurem de concebre una altra manera, diguem-ne. Fins ara els fòssils ens han fomentat que, diguem-ne, féssim una despesa, diguem-ne, intensiva, més no poder. Jo crec que amb les renovables haurem d'aprendre a gestionar-ho d'una altra manera, sense perdre qualitat de vida. Bé, em sembla que aquí ho deixaria. Moltes gràcies. Bé, menys mal que ens has donat una solució, perquè la primera part era catastrofista. Jo penso que... Bueno, realista, però els fills dels meus nets, o potser ja els meus nets quan siguin grans, potser es poden trobar amb sèries dificultats si no actuem ara. Que això és el missatge que hem de fer, hem d'estalviar o hem d'invertir. Jo t'agraeixo molt l'exposició, ha sigut molt clara, xifres molt rodones, però molt impactants. I per tant... Crec que has despertat amb els nostres assistents un interès, que ara us passo la paraula. Ramon, tens un micròfon inalàmbric? No hi és el Ramon, potser al fons? Sí. A veure, diguem-ne, perquè el micròfon inalàmbric puguin fer preguntes o comentaris als nostres assistents. Això que heu dit, diguem que... Jo crec que els efectes ja els estem notant ara, perquè aquesta crisi, diguem-ne, és una crisi que, com que al darrere va presidida per un començament d'escassetat, sobretot del petroli, que és el que ens permet la fàcil globalització, el transport, doncs ja ho estem notant ara. I tots els països desenvolupats ja estan baixant de consums, tots, pràcticament. Però jo crec que no seran els nostres nets, no? Els nostres nets estaran instal·lats en el nou sistema si és que ho hem fet bé. D'acord. Serà, nosaltres encara veurem alguna cosa i els nostres fills de ple. Bueno, continua sent realista, optimista. Sí. Sí, fem els deures, evidentment. Sí. Evidentment. Bé, preguntes. Recordo que aquí el deure del que parla... és que després ha de passar el micròfon en el següent que ho demana. Antoni Montserrat. Sí, bé, no, molt interessant l'explicació. En el cas de Catalunya, aquestes hectàrees on estan? I quins efectes,
on estarien, diguem-ne, on són les hectàrees utilitzables, quin tipus d'hectàrees són les utilitzables i sobretot quins efectes pot tenir de canvi del model urbanístic. A veure, les hem de buscar, eh? Diguem-ne, ara això és una xifra, no? Tu coneixes alguna cosa d'això? I precisament, a veure, el proper debat que farem en el CEMES, ben Magrinyà, que parlarà de xarxes, que ja és alguna qüestió territorial, però és que, diguem-ne, vull que algú conegui el tema territorial, bueno, que vulgui parlar del tema territorial, agafi i comenci a fer una reflexió. Hi ha moltes possibilitats, jo crec, moltes més de les que ens pensem. Per exemple, hi ha hagut una persona que ha suggerit que el canal de, com es diu aquell, el de Segarra, Garriga-Segarra, oi? Segarra-Garrigues, oi? Que s'han fet unes afectacions a aquest cantó i cantó tremendes, que són tot un espai que s'ha de deixar tal perquè no l'utilitzem. Hi ha gent que diu, això serien poc impactants, no? O de poc impacte. Hi ha gent que diu, escolta, les autopistes perquè no muntem a uns metres, que pràcticament està dintre la línia de llonces, anem muntant tots els aerogeneradors que puguem. I també podem fer moltes altres coses. Hi ha també els terrats, etc. Però no haurem d'afectar, diguem-ne. Jo crec que, sobretot, bueno, com que vaig ser vicepresident i de la corporació vam aprendre molt en aquell moment, tot això, i en Santi Ponseti doncs, parlàvem de totes aquestes coses, jo crec que el model haurà d'acabar canviant, model urbanístic. Jo crec que tindrà efectes. També crec que ha d'acabar de canviar el model de gestió econòmica. Hi ha, per exemple, la cosa que va fer saltar la solució aquesta va ser la consideració de passar, diguem-ne, uns certs recursos, diguem-ne, de despeses i inversions. I llavors és quan els veus diferent, diguem-ne. Clar, vull dir, si tu dius, no, les inversions que hem de fer amb el nou sistema i amb el vell sistema, aquí, diguem-ne, quedes curt. En canvi, quan, diguem-ne, veus que en el vell sistema, a més, hauràs d'anar pagant, i a més, amb aquestes factures que es van veient tremendes. No sé si heu vist el meu llibre, però el que he fet ara, diguem-ne, és l'anàlisi de factures. Totes s'eixamplen cap a aquests últims anys, no? Quan has de pagar això i, a més, has de fer les inversions, doncs, aleshores, te n'adones que el millor que podem fer és l'altre. Anar-hi anant, diguem-ne. Tampoc no hem de desesperar-nos, jo crec que tenim temps, però val la pena fer-ho, val la pena fer-ho, vull dir, de fet és un projecte de país, jo penso que ja que estem parlant de vegades de fer un país nou, doncs podríem començar per aquí, no? És un camí, diguem-ne, nosaltres hem parlat amb partits polítics, hem parlat amb sindicats, hem parlat, etcètera, diguem-ne, i de moment anem fent soroll. Sí. Com que en Carles Riba segurament no et coneix, et pots identificar. Molt bé, sí. Joaquim Solà, de la Universitat de Barcelona, de la Facultat d'Economia. I precisament la meva intervenció anava amb el sentit de fer una doble reflexió, bueno, una prèvia, que és que la xerrada, com ha comentat l'Eduard, ha estat molt interessant i molt il·lustradora, sobretot pels que no estem específicament en l'àmbit, diguem, de la enginyeria o en l'àmbit tècnic de la problemàtica de l'energia. Llavors, jo, les dues reflexions que et volíem fer des de la perspectiva de l'anàlisi econòmica serien, en primer lloc, si quan feu les previsions teniu en compte un factor al qual els economistes donem molta importància, que és la possible evolució futura dels preus, perquè clar, la demanda depèn de l'evolució dels preus. Sí. I tu has fet unes previsions, diguem, des d'una perspectiva essencialment tècnica, però no sé fins a quin punt has introduït o heu introduït les variables econòmiques que poden modificar les demandes i el consum. A veure, d'entrada, ja he dit abans, tenim algun economista també, però diguem-ne, ho hem fet més des de les perspectives d'enginyeria, per tant, si t'hi vols sumar, t'ho agrairé molt. Sí, o sigui, si vulgui sumar, no? Perquè, diguem, nosaltres som conscients que hem d'anar eixamplant en perspectives, no? Diguem-ne que hem fet una cosa més senzilla i que tens tota la raó amb això que estàs dient, que és, diguem-ne, dir,
si aquest model l'extrapolem, anem a parar amb un absurd. M'explico, no? Ara, probablement tens raó una cosa, que és que en les transicions influiran els preus i sobretot les visions que diguem-ne, certs sectors, i el públic en general, pot tenir, pot ajudar molt a l'haver fet uns models una mica més complexos en aquest sentit del que passaria si els preus baixen o no baixen, no? Però diguem que la sensació que tenim, diguem-ne, i no podem anar més enllà perquè hem fet uns models molt senzills en aquest sentit, és que els preus ja no podran baixar, diguem-ne, globalment. No podran baixar. Faran fluctuacions, però no podran baixar. Jo ho deia, efectivament, amb això podem coincidir, però sí. Ho deia més aviat pensant en la situació contrària. Fins aquí un punt, uns augments, diguem, constants i fins i tot importants dels preus poden desencadenar mecanismes de substitució o els poden, diguem, accelerar. Aquesta seria una mica la, diguem, la qüestió. Fins a quin punt, diguem, variacions en els preus poden generar respostes econòmiques en el sentit de substituir uns recursos per uns altres, sí. D'accelerar el desenvolupament tecnològic, perquè clar, els preus, diguem, generen incentius als agents econòmics. Sí, sí, sí. I per tant les empreses responen a variacions, sí. En els preus, no? Una mica pensava més, sí. En aquest sentit. Jo diguem-ne vaig fer, diguem-ne, va ser intern, però bueno, està penjat. Si agafeu el CMS Collective, que heu vist, no sé si ho heu vist a dalt de tot, bueno, puc posar-ho. El CMS Collective, etc. Entreu allà, hi ha un web, hi han penjades moltes de les xerrades, etc. Jo en vaig fer una sobre fracking, no? Uh-huh. I al final avui em crucifiquen, ja, bueno, després ja. Bé, és que demà em toca anar a un judici i em vol introduir alguna cosa del judici. Judici com a pèrit, eh? Sí, sí. No com a imputat. No com a imputat. I a més m'aixafo un examen, o sigui que tinc un dia demà guapo, diguem-ne, un examen final d'aquells que s'anuncien amb un any d'avançada, no? Bé, no sé què anava a dir. Perdó, em pots tornar a situar? Sí, sobre el fracking. Ah, sí, el fracking. El fracking. I aleshores vaig fer una cosa, diguem-ne, vaig analitzar les corbes de caigudes i estadísticament com anaven sortint. Hi ha pous que són més brillants, però esclar, és allò, quan fas l'anàlisi de tota la gamma de pous, són milers, els pous, centenars de milers, els que han fet de fracking. Ho dic perquè ho sapiguem, diguem-ne. I quan veus un camp d'aquells és un camp minat de pous, diguem-ne, vull dir, es veu unes fotografies inacabables. Doncs vaig voler, hi ha unes caigudes, diguem-ne, de producció molt altes, almenys el promig, etc. Alguns surten molt bé, però altres tal. Costen cap a 8 milions de dòlars, o entre 4 i 8 milions de dòlars, amb els més fàcils 4, però els més cars 8. I llavors vaig dir, a veure, si tenim, diguem-ne, un pou de fracking que té aquest cost i un aerogenerador que en té un altre, l'aerogenerador que durà durant tota la seva vida? Doncs durà tant. I què dona el pou de fracking? Tant. I llavors vaig fer la comparació d'energies sense fer la transformació a electricitat. No, sí, fent la transformació a electricitat. Vull dir, però sense coses complementàries del fracking, per exemple, que és que si vols fer-ho bé tens uns costos d'evitar contaminacions o de descontaminació d'aigües i etcètera molt importants. I em donava ja el mateix preu. O sigui, en aquests moments sembla que el que estem és fent ja passant el canvi de rasant, diguem-ne. O sigui, les tecnologies renovables tenen, diguem-ne, ja preus semblants, com es diu, paritat de preus, ens en diuen, preus semblants, sobretot amb l'electricitat, en les tecnologies fòssils. Amb la cosa afegida de que els fòssils aniran pujant de preu, perquè cada vegada són més escassos, i les renovables més aviat milloren, diguem-ne, van baixant de preus. Per tant, estem en un moment important en aquest sentit. Hi ha una altra cosa important que també nosaltres estem plantejant, que és de quina manera, ara és la tercera etapa, vull dir, fixeu-vos que aquí hi ha una primera etapa que va ser el meu anàlisi, que va ser el que vaig dir, escolta tu, el 60 s'ha acabat això, què? Va produir un cert... A més, com que vaig posar tots els números del món junts, vaig agafar de les fonts, diguem-ne, de l'Agència Internacional de l'Energia, del govern americà, d'alguna cosa més, de l'OPEP, etc. Clar, vull dir, és difícil de dir, això no val.
Sí, però Catalunya potser s'acabaria abans del 2060, eh? No, Catalunya està... No, és que Catalunya perquè, no, no, no... Perquè no ens donarien res ja. No, Catalunya ja està acabat, diguem-ne. Les últimes bueno, gotes... És que no hem arrencat. Se'ls bueno, quedaran ells, eh? Sí, és clar. Fora. Ah, bueno, això és una altra cosa. El petroli... i el petroli encara creix una mica, diguem-ne, però el petroli que es posa al mercat internacional ja comença a baixar. Perquè, esclar, Aràbia Saudita, ja sabeu com funciona, diguem-ne, cada vegada més. I, esclar, aquests països van creixent, diguem-ne, i per tant, els propis productors cada vegada consumeixen més. I, a més, amb bastanta despreocupació. Vull dir, una despreocupació que per nosaltres seria espectacular. Per tant, diguem-ne, això que has acabat de dir ara, per exemple, amb un mercat xinès, diguem-ne, en el qual l'any 2013 es van fabricar 22 milions d'automòbils, que és una quarta part, i els dos fabricants següents en fabricaven escassament 10-11, que eren Estats Units i Japó, que havien recuperat les produccions perquè abans havien caigut fins a no sé què, ja em diràs quines ganes tindran de petroli. I Xina en té poc, té una mica de petroli, però en té poc. Té unes reserves... cap on anirà el petroli que quedi, diguem-ne. És que podem trobar-nos, a més, no tan sols amb un tema de preus, o també es traduirà amb els preus, però, diguem-ne, però és que pot ser un tema de dificultat, fins i tot de vestir-nos. I aleshores jo crec que, esclar, vull dir que nosaltres tenim per contra, diguem-ne, unes bones condicions per ser un país mediterrani, amb sol, amb vents, amb certs recursos clàssics, que podríem fer la transició. Sí, una, sobre això que has comentat, que era la segona reflexió que volia fer, jo crec que hi ha un punt que és fonamental, sobretot a l'hora de parlar de transició, diguem, cap al postpetroli, que s'ha de fer amb l'automòbil. Què s'ha de fer amb l'automòbil, amb el transport privat? És a dir, es pot fer una transició sense modificar el model de transport, perquè la major part del consum de petroli és per, no és per generar electricitat, és per transport, especialment. A veure, ja, en la transició aquesta serà molt complexa i molt interessant i apassionant a la vegada. Hi haurà alguns aspectes que poden ser molt autònoms, o sigui, les energies renovables són molt difoses i, per tant, diguem-ne, tenir plaques a casa o calefactors solars o muntar-te la teva pròpia calefacció, diguem-ne, sense haver de demanar permís a ningú, pot ser que Déu-n'hi-do el que dongui de sí, o sigui, poden ser això. Però després hi ha temes de transformació del sistema important. Per exemple, nosaltres, sense una xarxa elèctrica, seríem homes morts, i sense una xarxa de gasolineres també serien uns homes morts. Això s'ha creat amb el temps. I ara necessitem unes altres coses. Llavors, dels vectors, i això n'he parlat una mica, dels vectors, un dels vectors més importants serà l'hidrogen. L'hidrogen té un avantatge extraordinàriament interessant, diguem-ne. Bueno, diguem-ne, primera, que no ni CO2 ni res, perquè és aigua i després recomposes l'aigua, diguem-ne. Vull dir que, diguem-ne, no té un impacte. Però, i per tant, en aquest sentit, no és ambientalment neutre. I permet una cosa que l'electricitat no permet, o sigui, les fonts elèctriques directes no permeten, que és l'acumulació. I no tan sols això, sinó una altra cosa que ara, diguem-ne, és un dels grans, dels grans, com ho diria jo, anatemes que té l'energia, diguem-ne, renovable, que és dir, oh, però la naturalesa fa l'energia quan vol, no quan tu vols o quan tu la necessites. Sí, doncs, bueno, doncs l'hidrogen pot fer precisament una gran funció, perquè en el moment que tinguis una gran ventolera que ara tanques o pares els aerogeneradors, o que tens, diguem-ne, un sol espaterrant i tens plaques solars per tot arreu i te'n sobra, i que també has de girar-les perquè no hi toqui el sol, en aquest moment el que podries fer és dir, no, que vingui l'electricitat. Fem plantes d'hidrogen i comencem a fer hidrogen, o sigui que és el regulador. I aquest hidrogen on va? Doncs mira, d'entrada pot anar al transport. Però també podries revertir hidrogen a tornar a fer electricitat. I això, diguem-ne, ja estem més o menys en contacte amb gent de la Politècnica perquè penso que hem de començar a treballar. Quan vam anar a Europa ens vam parlar d'aquest tema perquè ells també el detecten, el tema de l'hidrogen. Diguem-ne que té uns costos, que és que si passes d'electricitat a electricitat, passant per l'hidrogen, és això que us dic. Tens un guany del 40% només, perds un 60%. Però bé, ja dèiem, el dron serà 66%. Però esclar, vull dir, si estan funcionant els aerogeneradors, més val que funcionin i tinguis un 40%, diguem-ne. I si és en vehicles, pot ser més, diguem-ne. Em sembla, eh? Jo diria que en vehicles, perquè la pila
de combustible pot tenir, em sembla, un rendiment de l'ordre d'un 40% i la fabricació d'hidrogen, no ho sé. Però potser... No, ara no t'ho sabria dir. Però, diguem-ne, en tot cas són de molt més bon rendiment que els vehicles que tenim avui dia. Però, és clar, l'hidrogen com el montes? Com es fa una xarxa d'hidrogen? Llavors, nosaltres, per exemple, que tenim gent que hi està pensant, bueno, no és que la paguem, vull dir, són gent que ens hem autoacostat i comencem a reflexionar en tot això. Hi ha una persona que va fer una reflexió extraordinàriament interessant. Diu, una de les coses que es pot fer és començar inoculant hidrogen dintre el gas natural. Per les mateixes xarxes. Fins a un cert tant per cent. El que passa és que, esclar, l'hidrogen és més delicat que el gas natural i aleshores seria recomanable que aquest hidrogen anés amb xarxes tancades que fossin industrials o, diguem-ne, o de control més estricte. Però, esclar, això és un camí extraordinari, no? I aquí hi haurà d'haver també els poders públics, sobretot com a reguladors, jo crec, en aquests temes. Sí. Sí, en vegades, sí. Josep Maria. Ah, no? Sí. Sí. Bona nit, tingui. Jo sóc Ignasi Ferreres, sóc president del Centre d'Estudis Econòmics i Socials. Sí. La meva formació és d'economista, però no sóc ensenyant. I, per tant, jo li faré alguna pregunta o més aviat observació, molt de lector de diari, per entendre'ns, sí. Perquè, diguem-ne, no l'estic pas en condicions de fer-ho tècnicament. Escolti'm, primer, si... L'exposició aquesta que ha fet vostè de l'esgotament dels recursos, de les reserves i dels augments de consum i de població de consum, etc., són certes, ho dic així. Suposo que els països àrabs, el Bahrein, l'Aràbia Saudita, l'Iran, en general els productors de petroli, deuen estar molt angoixats a curt termini o a mig termini, angoixats, en el sentit... Perquè si s'acaba, se'ls acabarà la matèria prima de la que viuen, no? No, penso... Sí. O sigui, el que passa és que potser, diguem-ne, la gent es mouen per les perspectives a curt termini i no a mig termini, el que sigui, però vull dir allò de dir, escolti, totes les riqueses d'aquestes nacions, Nigèria, Iran, etc., això, doncs els hi ve, suposo, Venezuela, etc., de aquesta via. Bé, bueno, aquesta és una observació, en el sentit de dir, aquesta gent deurien estar angoixats. Vaig amb un altre tema que a mi m'ha sorprès, i ho dic així mateix, la visió que ha donat vostè del fracking, en el sentit de que ha donat la impressió que era, diguem-ne, una cosa poc consistent, molt poc, un font o un depòsit potencial o futur molt poc potent pel que sigui, per el que he explicat. Jo he entès que almenys tingués, per entendre'ns, diguem-ne, com a potencialitat competidora o de poder-hi recórrer com a alternativa del petroli i tal. Llavors, dic, si és un bluff, i ho dic així mateix, com és que ha provocat, digués, aquesta caiguda en picat dels preus del petroli i la reacció que hi ha hagut de tots aquests països que han baixat el 50% del preu del petroli? Si realment creuen que això, doncs, segons, perquè suposo que tenen també els seus experts i científics i de saber si el fracking doncs, cert o no cert. Senzillament em sorprèn, diguem-ne, això. I llavors, diguem-ne, una pregunta que potser... ja dic, com a lector de diari, la patum mediàtica, diguem-ne, d'aquestes qüestions, per mi, jo poso per la majoria de la gent, ho és en Mariano Marzo, dic, perquè és la persona que apareix als mitjans de comunicació, a la premsa, contínuament i tal. Ell, potser no esteu en condicions de contestar-ho això, subscriu la seva anàlisi? De vegades sí, de vegades no. Com? De vegades sí, de vegades no, oscil·la. Bueno, oscil·la. Aquestes són les oscil·la. Comentaris. El Mariano Marzo, diguem-ne, seria un dels, una de les persones, diguem-ne, fundadores de la nostra associació. El que passa que no hi ha jugat gaire. Bueno, s'anava a preguntar si pertanyia a la TCE. Sí, però hem fet alguna sessió amb ell. I oscil·la, diguem-ne. Suposo que tècnicament li interessa, a veure. A veure, responc? Sí. Sí. A veure, diguem-ne, a Nord-Amèrica, que és allà on s'ha produït el fracking, el petroli de sota el terra és del propietari del terreny. Diferent d'aquí. Llavors, jo tinc un terreny i em diuen, tu, aquí sota, agafa't.
Mira aquell d'allà i tens un pou que diguem-ne que sí que dona, perquè n'hi ha algun que sí. Diguem-ne, aquestes zones, diguem-ne, aquestes zones de fracking, això són esquists, diguem-ne, impregnats o diguem-ne amb petites porus, diguem-ne, que han atrapat matèria orgànica i que de fet s'han transformat en petroli i gas i per tant estan en una pressió brutal perquè volen sortir, etc, etc, no? Llavors, si diguem-ne, hi ha unes capes més o menys extenses, molt extenses, de quilòmetres, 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 i aquest, però tenen un tant per cent molt baix. I el problema és aquest tant per cent molt baix, diguem-ne, perquè és que de seguida s'acaba, no? Però hi ha alguns punts que per alguna raó o altra, i això és pensable, diguem-ne, hi ha proporcions bastant més elevades, i això en diuen sweet spots, es busca i es troba, diguem-ne, sweet spots, o sigui, punts dolços o... Llavors, esclar, si tu agafes i fas quatre pous en allà, et pots trobar amb uns pous que fan bastanta gràcia, des d'un punt de vista econòmic. Surten molt bé, diguem-ne. No, això que deia dels tres anys, potser no són tres anys, a més, amb unes proporcions molt elevades, etc, etc. Però per cada un d'aquests pous n'hi ha 10, 20, 30, 40 que són un desastre. Alguns, fins i tot, els perforen i els tanquen. Bé, aleshores, diguem-ne, el que s'ha produït a Nord-Amèrica és això, diguem-ne, és el gran, diguem-ne, boom de la gent que diu «Ah, oh, tinc un terreny, m'han dit que ja vol, vam fer cap a fer això». Llavors, hi ha unes companyies, entre les quals Halliburton, que era la d'en Cheney, que perforen. I un cop has perforat, tu fas la gestió, ja t'ho trobaràs. I això està passant, i està passant en forma de bombolla. O sigui, hi ha molts capitals que no es tornaran, però molts. Molts. I encara hi ha molt més. Esclar, com que estan dispers, diguem-ne, el que es troba més és gas. I de vegades també hi ha, com en diuen, condensats. Llavors, condensats són líquids, són petrolis molt lleugers, pròxims a gas. Petrolis molt lleugers. Quan se'ls condensen, escolta, agafen una cuba i se'ls emporten i tal. Tot i que són molt, molt inflamables i han tingut ja uns quants accidents, perquè són petrolis extraordinaris, són quasi bé, diguem-ne, explosius, diguem-ne, no? Però, bueno, aquests els poden aprofitar perfectament bé. Però el gas és més difícil d'explotar-lo, perquè el gas no el pots acumular, o bé l'has de comprimir, l'has de liquar, això no ho faràs amb petits pous, un aquí, un altre un quilòmetre més enllà, un altre un quilòmetre més enquí, un altre 700 metres enllà, etc. Això no ho faràs. Llavors, o bé tens una zona de consum molt a prop, com pot ser tot el que és Pennsylvania i tot això, diguem-ne que llavors tenen tot l'est americà que consumeix, i llavors fan conduccions, i llavors a part de les implantacions dels pous hi ha totes les conduccions, que és un fregit en el territori que no vulguis saber, o bé fan això, o bé els que per exemple tenen a Dakota del Nord, a unes distàncies de ciutats importants molt grans, aleshores no saben què fer-ne el gas. Llavors, com que de Dakota del Nord sí que hi ha una certa proporció petita, però de condensats, allà els estan explotant. Sabeu què fan? El gas no els importa gens, perquè no el poden. No? Haurien de fer unes quantitats de canalitzacions i de tal que no els surt a compte ni a tiros. El cremen. El cremen perquè, és clar, matar l'atmosfera encara és pitjor que no pas CO2. I llavors, en el mapa han aparegut dues zones, almenys molt marcades, que són Bakken, que està a Dakota del Nord, tocant a Canadà, i tocant a Sant Antonio del Texas, el que en diuen Eagle Ford, que hi ha unes taques a la nit de cremadors que semblen una ciutat de New York. Bé, bueno, tant que no, però diguem-ne, sembla una ciutat gran d'un parell de milions o tres, diguem-ne, que són, diguem-ne, els cremadors del gas que no aprofiten. I això és el que ha fet baixar el gas, diguem-ne, un preu que, no, que allà l'han hagut d'aturar, perquè està un preu quasi bé la tercera o quarta part del d'Europa. I per tant no els hi surt a compte. Això és el fracking, és que avui cal conèixer-lo. Després, jo tinc les estimacions del propi govern americà. El propi govern americà, amb, diguem, producció de petroli de fracking, de petroli esquist per fracking, preveu que el 2015, que és ara, tindrà el màxim i serà de l'ordre de 4 megabarrils dels 20 que consumeixen. 4. I que a partir d'aquest moment començarà a disminuir. Perquè hauran tocat ja tots els sweet point, com diu, sweet spots, tots els sweet spots, diguem-ne, que vols dir tots els punts dolços i que hi ha. Llavors, diguem-ne, només per mantenir la producció tenen una despesa de fabricar nous pous, diguem-ne, a cada una d'aquestes zones, d'aquestes
és de zones, diguem-ne, on hi ha... fabric, estan fent de l'ordre de 1.000 pous l'any. No sé si m'he explicat o no, diguem-ne, però si voleu us podria donar, us podria buscar a internet i podríem buscar, diguem-ne, i és una mica angoixant el tema del fracking, I aquí serà molt més car, a més, perquè aquí no tenim tota la tecnologia, ni les condicions, diguem-ne, geològiques. Bé. Hauria de ser l'última pregunta, perquè... Josep Maria Vegara, sí, ens coneixem, em sembla. El següent, breument, que les renovables que depenen de la meteorologia... Les renovables que depenen de la meteorologia, bàsicament l'eòlica i la solar, necessiten potència de suport. Per exemple, en la xarxa elèctrica, quan carreguen potència o energia les eòliques, va molt bé, però quan deixa de bufar el vent o de bufar el sol, que a vegades diuen, aleshores ha d'haver-hi potència de suport, que normalment són tèrmiques amb gas, no? Que jo sàpiga, perquè es posen en marxa ràpid. Aleshores, això, a més de potència de suport, la generalització d'aquestes diguem-ne renovables que depenen del temps exigeixen capacitat d'emmagatzemament. La pregunta concretament és, més enllà de l'hidrogen, que ja ha estat molt ben explicat, quines perspectives hi ha sobre la capacitat d'emmagatzemament? Jo crec que, a veure, hi ha un últim tema, una de les solucions a l'emmagatzemament és una gestió dels usos. Per exemple, una part molt important de l'electricitat la consumeixen unes quantes poques empreses, diguem-ne, gran consumidor, jo què sé, diguem-ne, ja ho diré, per fer acer, etcètera, no? O ciment, etcètera, etcètera, no? Escolta, podria ser que els dies que hi ha núvol, dius, al final, diguem-ne, això pot facilitar molt. Però, a part d'això, jo diria que, justament que estem treballant ara, estem començant a treballar, perquè és amb el que podria ser la pautació, diguem-ne, en el temps de la transició, que és molt interessant. O sigui, el meu llibre, em sembla que això us ho he dit abans, el meu llibre és l'anàlisi, el llibre d'en Ramon és dir, hi ha un marc, vull dir, els números donen, i la tercera seria com ho fem, no? Com ho fem. Llavors, una de les primeres coses és, jo crec, bueno, estem fent ara un redactat molt interessant, que el que parla és que la transició ha de ser amb condicions d'estabilitat tarifària, d'estabilitat de segurament del subministre i amb inclusió social, diguem-ne. Llavors, per exemple, tu dius, tenim una placa solar per aigua calenta sanitària. En aquests moments, el més raonable seria posar-hi unes resistències perquè quan tens 3 dies de núvol o una estona massa llarga de núvol, també tinguis aigua calenta. I no passa res. El que passa és que ja has estalviat. Això seria, diguem-ne, les primeres etapes. O això que deia abans, no fem una xarxa d'hidrogen, fem, diguem-ne, passem l'hidrogen per dintre les xarxes de gas natural fins a un cert límit, ja veurem. Vull dir, però de moment ja podem anar produint hidrogen. Després hi haurà moments que haurem d'anar més enllà. Llavors, l'hidrogen és un, vull dir, això, aquest suport, l'hidrogen el pot fer. I propi de les mateixes, pot venir, diguem-ne, de les mateixes renovables. Després has preguntat una altra cosa. Ah, sí, quins altres sistemes? Jo crec que n'hi ha diferents. Diguem-ne, les centrals termosolars, que ara hi ha a Sevilla i tot això, han fet un sistema interessant, que és el de fondre sals amb uns dipòsits, suposo que ho coneixeu això, no? I aleshores aquestes sals permeten, vull dir, de fet el parc solar és més gran que la central, escalfen, diguem-ne, sals que les fonen i aquestes sals donen temperatura, donen energia per poder continuar funcionant durant la nit o pràcticament durant tota la nit. Llavors això ja tens un regulador. Fins i tot això, diguem-ne, és allò de dir, escolta, ara la xarxa tira menys que el que... vull dir, absorbeix menys, doncs escolta, anem escalfant sals. No, ara tira més, doncs ara, encara que sigui de dia, diguem-ne. O sigui, això és un sistema. Un altre sistema seria les centrals hidràuliques de doble embassament. Aquesta seria una altra, tot i que no és molt gran la capacitat. Jo crec que
quan fas la comparació d'un sistema de doble embassament i la dimensió que té comparativa, diguem-ne, amb el d'hidrogen, és molt ocupador d'espai, etc, etc. Després hi ha tot el tema de les bateries d'automòbil, que també se n'ha parlat, que seria, diguem-ne, amb tots aquests vehicles elèctrics, tenir una capacitat fins i tot de reversió, diguem-ne, o sigui, acumules energia, però potser si em fa falta, en un determinat moment, si el teu automòbil no funciona, s'estira energia i te la paguen, diguem-ne, no? Del teu automòbil. Jo, diguem-ne, i a més hi ha altres centrals amb els altres tipus que s'estan assajant. Hi ha congressos en aquests moments específics sobre sistemes d'emmagatzematge d'energia. O sigui, jo penso que estem en un moment alhora apassionant i molt complex, no? I que tot el que més o menys heu dit, diguem-ne, penso que també tindrà les seves importàncies, que són totes aquestes transicions. O sigui, ara jo diria que penso, diguem-ne, i és una mica el convenciment almenys dels que estem en l'associació aquesta i de molta gent que hem parlat, que, diguem-ne, hem detectat un problema que, per cert, jo crec que el saben perfectament bé la gent que estan al loro, diguem-ne, o sigui, vull dir, de les empreses energètiques i tal. El que passa que no el diuen, entra per no esverar la gent i perquè, a més, escolta, aquí dia passa any empeny, diguem-ne, és que tenen uns guanys en aquests moments tan espectaculars comparats amb els que fa 10 anys, vull dir, que esclar, vull dir, és molt atractiu. Diguem-ne, si tu pots convèncer la gent que les renovables no funcionen, ja ens en anem preparant, perquè ja fixeu-vos que totes les elèctriques i totes les petrolieres i tal també estan treballant amb coses d'aquestes. No són tontos, diguem-ne. Estan treballant perquè, i a més, diguem-ne, vas acumulant diner i al final, quan és l'hora de la veritat, dius, escolta, oi que tothom està a l'inòpia, mira, us ho donem nosaltres, i continua mantenint el control que tenien, però ara en renovables, diguem-ne. Aquest seria una mica... Jo crec que ens ha de començar a preparar la població i a fer la transició. I després hi ha una altra cosa, vull dir, que em sembla que la deia, no sé qui de vosaltres, que l'edat que nosaltres tenim, entens? I molta gent que decideix de forma important té edats semblants a les nostres, o 10 anys menys o 15 anys menys, escolta, entens? D'aquí 10 anys... Sí, hi ha molt d'això, però molt, diguem-ne, allò de dir que, escolta tu, ja les generacions que venen ja faran. Bé, el vostre col·lectiu vol un nou model energètic i social. Social i sostenible. I sí. Sostenible, que vol dir per nosaltres, vol dir econòmicament, socialment i mediambientalment. Sí, sí. Bé, crec que hem de donar les gràcies a en Carles Riba per la seva magnífica exposició i molt interessant.